No hi haurà tercera experiència d'Adrià Ribas al Club Bàsquet Valls, perquè el Tarragoní ha fitxat pel Maristas Ademar, un altre equip d'EVA, però que no militarà el mateix grup que Vallencs, TBT i CB Salou. De 25 anys, Ribas es desplaça a Badalona per motius laborals després de fer-se el serrallo i de tenir minuts importants al Pardinyes de Lleida. No és l'única adeu de les últimes hores, perquè el CBT tampoc comptarà amb Joan Sorolla i Thomas Cohen, dos joves que apostaran pel Ploms de Reus a la Copa Catalunya. Això endarrereix encara més el punt de partida de l'estiu blau, ara que Berni Álvarez deixa enrere setmanes de concentració amb les seleccions espanyoles absoluta i sub-20. CBT és qui té més feina perquè no han enllestit cap fitxatge i CB Salou és qui dona la plantilla pràcticament per completada a l'espera de les sempre possibles sorpreses de qualsevol mercat. Per la seva banda, el Club Bàsquet Valls compta amb 7 jugadors, amb Adrià Trubé, David Lloras i Johnny Medina com a úniques incorporacions, i preveu tancar un o dos estrangers, cap dels dos amb passaport nord-americà per facilitar els tràmits. La fase regular arrenca l'octubre i el primer tast oficial serà de nou una Lliga Catalana que ja té dates. Salou Valls el 5 de setembre, CBT Salou el dia 12 i Valls CBT el 15 de setembre. El campió passarà de ronda. També coneixem ja l'inici de les pretemporades locals. Oriol Pozo matinarà més que ningú el 16 d'agost, Jesús Muñiz el 23 d'agost i Berni el 25.